Benvinguts tots a Església Notícia, un magazín d'actualitat religiosa a Mallorca. Continuem el nostre camí cap a la Pasqua a través de la Corema i començam el mes de març. Ho feim amb un repàs a l'actualitat d'aquests dies. Ho resumim al nostre sumari. La festa del seminari és la càtedra de Sant Pere. Nosaltres hi hem assistit. Alumnes de les escoles diocesanes es reuneixen a la Porciúncula per deixar-se tocar el cor. Catequistes de Mallorca segueixen la seva formació plegats a Lluc i coneixem la joia del Museu Diocesà de Mallorca quan es compleixen 100 anys de la seva obertura. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Per aquells dies, alguns dels qui eren presents contaren a Jesús el cas d'uns galileus, com Pilat havia barrejat la sang d'ells en les víctimes que oferien en sacrifici. Jesús els respongué: Vos pensau que aquells galileus varen ser malmenats perquè havien estat més pecadors que tots els altres galileus? Vos asseguro que no. Si no vos convertiu, tots acabareu igual. I aquells de 8 homes que varen morir quan els caigués sobre la torre de Siloé, vos penseu que eren més culpables que tots els altres habitants de Jerusalem? Vos asseguro que no. Si no vos convertiu, tots acabareu igual. I els digué aquesta paràbola. Un home que tenia una figuera a la vinya anà a cercar-hi fruit i no n'hi trobà. En veure això, digué al vinyater: Mira, fa 3 anys que venc a cercar fruit a aquesta figuera i no n'hi trob. Talla-la d'una vegada. Per què la tinc si no fa més que ocupar-me la terra? Ell li contestà: Senyor, deixeu-la un any més. Cavaré la terra, la famaré, a veure si fa fruit d'ara endavant. Si no, ja la podreu tallar. Anàvem endinsant-nos dins aquest temps de Corema i aquest tercer diumenge mos trobam amb un evangeli que té una paràbola molt significativa per tots nosaltres en aquest camí quaresmal. Mos parla de la figuera que no dona fruit i que la volen tallar i la volen fer desaparèixer perquè és improductiva, perquè és estèril. Però l'amo se'n competeix, li dona una nova oportunitat a veure si dona fruit i espera un any perquè no la tallin, perquè no desaparegui. És una similitud en el que és la vida dels cristians. Nosaltres també moltes vegades no donem fruit i Déu mos dona una nova oportunitat, té pietat de nosaltres, té misericòrdia de nosaltres, mos perdona i podem tornar a recomençar novament. Això també mos ha de dur a tenir nosaltres una actitud de misericòrdia, de perdó i sobretot una actitud de paciència cap a els altres i cap a nosaltres mateixos. Aquest és un dels elements importants també per caminar cap a la Pasqua, és un dels elements de conversió, és un dels elements de canvi. Déu té paciència amb nosaltres, Déu és misericordiós amb nosaltres i també nosaltres hem de ser misericordiosos i pacients amb els altres. La càtedra de Sant Pere és la festa del Seminari de Mallorca. Assistim a la missa presidida pel bisbe Xavier a la capella de Sant Pere, de la Casa de l'Església. Com cada 22 de febrer, la diòcesi de Mallorca celebrà la càtedra de Sant Pere, festa del Seminari Menor i Major. Fels, preveres i religiosos es reuniren a la capella de la Casa de l'Església per celebrar una Eucaristia, presidida pel bisbe de Mallorca, Monsenyor Xavier Salines, i commemorar aquesta festa, que es remunta al segle IV, i té com a objectiu retre homenatge a l'autoritat del primer papa, Pere. Nosaltres avui donem gràcies al Senyor perquè en realitat amb aquest signe que ell ens ha deixat, amb aquest ministeri de Pere, això em posa millor de relleu aquesta unitat interna de la pròpia Església, tota unida entorn a aquells que el Senyor mateix va posar al front de la seva Església, Pere i els apòstols i els seus successors, els bisbes. En el transcurs de la celebració, 2 seminaristes foren instituïts acòlits i altres 2 foren admesos al diaconat i presbiterat. Un dia molt intens. Aquesta cerimònia és
el resultat d'un procés, ve a ser l'acceptació de l'Església que et fa dels teus esforços. Durant 6 anys un es prepara per ser sacerdot, per ser prevere, i entrega tot el seu ser a l'Església. Però l'Església es manté a vegades reticent. I arriba un dia en què tu has acabat el teu procés formatiu i l'Església, aquí, en aquesta cerimònia, és quan t'actua com a mare. L'Església t'acull com un fill i diu que estàs preparat per acabar el teu procés formatiu, te compromets a seguir formant-te i, sobretot, et compromets a ser fidel a l'Església. Enguany també es tingué un record per a aquells preveres que compleixen les noces d'or i argent d'ordenació, a qui se'ls va tenir especialment presents durant la celebració eucarística. Deixa't tocar el cor és el lema de la trobada d'alumnes de les escoles diocesanes que va tenir lloc a la Porciúncula, una trobada divertida i també formativa. Alumnes de tercer i quart de secundària de les escoles d'Església es reuniren a la Porciúncula de Palma per tal de celebrar una jornada de germanor i compartir les seves vivències diàries. La pretensió d'aquesta diada, evidentment, és crear uns lligams de comunicació perquè sempre que els joves en aquesta edat se comuniquen i solen posar molta passió i els deixa sempre una impronta molt positiva. El que hem fet avui és, amb l'ajuda d'un professor de Madrid, en Rafa, que és un cantautor, hem centrat la jornada damunt el cant, que això és molt significatiu pels al·lots, per aquestes edats, i en segon lloc perquè a través d'unes preguntes, d'unes dinàmiques en grup, que a través de la imatge podeu captar, ells han anat responent en aquestes preguntes i damunt els valors que hauran subratllat, els diferents grups, després amb una melodia comuna que hem après ja de bon dematí, des que ens hem trobat aquí, en Rafa els ajudarà a posar la lletra perquè els quedi una cançó pròpiament feta, elaborada per ells, ja que una de les passions d'en Rafa diu que és no només cantar, sinó sobretot crear. Repartits en grups, els alumnes varen compondre alguns versos que posteriorment foren arranjats pel cantautor per així donar forma a la cançó. Avui m'han reunit uns quants de l'escola, o sigui, d'escoles diferents, en grups, per xerrar de diferents temes, en pla de religió, en plan el bullying i tot això, i ho hem posat en comú i després tenim que fer una cançó. Primer ens han fet seure en cercle, un grup que, no duc comet, que teníem un gourmet cada grup i ens hem segut en terra així en cercle i ens han anat fent preguntes diferents, en plan, coses que pensaven del bullying, coses que ens tocaven el cor, i després, quan tothom ha donat idees, hem juntat les idees i les hem fet arrimar i hem fet la cançó. Formar-se i també guanyar el jubileu. Els catequistes de Mallorca feren ambdues coses dissabte passat al Santuari de Lluc. Prop de 200 catequistes es reuniren el passat cap de setmana al Santuari de Lluc en una trobada que reunia gent provinent de tota Mallorca. Una cita que es va repetint any rere any en un lloc diferent i en la que els catequistes poden compartir experiències a més de celebrar una Eucaristia conjunta. I som aquí per això, perquè trobo que és important que com a catequistes tinguem el nostre dia de trobada, d'estar junts, de poder pregar plegats i de poder donar-nos força per continuar el camí i la tasca que estem fent. Enguany la trobada s'ha celebrat a Lluc per un motiu especial. El santuari és un dels llocs emblemàtics de l'illa, en què també s'ha obert una porta santa amb motiu de l'any jubilar de la Misericòrdia. D'aquesta manera, la comunitat de catequistes de l'Església de Mallorca travessaren units la Porta Santa de la Misericòrdia, amb el desig de rebre l'abraçada del Pare i renovar el nostre compromís de ser testimonis autèntics i alegres de la infinita misericòrdia de Déu. L'idea és també guanyar el jubileu de la Misericòrdia, és a dir, entrar per la Porta Santa del Santuari de la Mare de Déu de Lluc i descobrir durant tot aquest any, especialment dins la Quaresma, aquest Déu de la Misericòrdia que ens estima tant. Durant la jornada es realitzaren 2 tallers impartits per mossèn Eugeni Rodríguez i Juanjo Fernández per tal de reflexionar sobre la importància i la manera pràctica de treballar el despertar a la fe amb els infants. Després, al llarg de l'hora baixa, tindrem 2 tallers sobre despertar en la fe. Un molt pràctic, és a dir, com ajudar els infants i famílies a despertar en la fe, a descobrir
que dins del seu interior hi ha un desig de Déu, un desig de transcendència, que això està present dins totes les persones, i això com viure a la pràctica. I ens ajudaran dos ponents, Eugeni Rodríguez, que és un capellà de la nostra diòcesi, rector de Llucmajor, i en Juanjo Fernández, que és un català de Barcelona, un laic que ja moltes vegades col·labora amb nosaltres, no? És una persona molt dinàmica i molt pràctica. Fa 100 anys el bisbe Campins va tenir la intuïció de fer un museu diocesà on aplegàs totes les obres importants de la diòcesi. Encara que ell no el va poder veure inaugurat, gràcies a ell l'admiram a la seva ubicació actual. El Museu Diocesà celebrarà aquesta setmana l'aniversari del primer centenari de la seva creació i ho va fer amb un seguit de jornades de portes obertes que permeteren als visitants gaudir de les meravelles que es conserven al seu interior. Un dels actes que també es dugueren a terme fou una taula rodona sobre la realitat actual i perspectives de futur dels museus de les Illes Balears. Volgut que l'acte commemoratiu més important fos compartit amb els col·legues amb qui tenim en comú tasques i inquietuds, en definitiva una labor cultural agradarosa, però no sempre fàcil de realitzar. Actualment, el museu ens proposa un recorregut històric pel cristianisme de Mallorca. Alberga unes 200 obres d'art religiós i està dividit en seccions temàtiques com arqueologia o ceràmica moderna. Entre les obres més populars destaquen el retaule de Sant Jordi de Pere Nissart o el drac de Nacoca. Entre les seves últimes exposicions hi trobam el viatge de Ramon Llull, commemorant així el 700 aniversari de la mort del beat mallorquí, amb un viatge de sensacions, i el projecte Espai Campins Gaudí, una exposició que permet realitzar un recorregut per la catedral amb què es va topar el bisbe Campins i l'arquitecte Antoni Gaudí als primers anys del segle XX. Enguany, la festivitat de Sant Blai que amb tanta devoció celebren els campaners ha anat acompanyada d'un sentit homenatge a Ramon Llull, amb motiu del 700 aniversari de la seva mort. La figura del religiós ha entrat a les aules del Col·legi Fra Joan Ballester de Campos d'una manera pictòrica. Els seus alumnes han plasmat, mitjançant els colors i les formes, la seva visió del mallorquí. La lluna d'en Ramon Llull quan va anar a aprendre a xerrar àrab. Ramon Llull, que mira el sol. He dibuixat el símbol de Ramon Llull i és una escriptòria d'un llibre que... He dibuixat en Ramon Llull, que estaven en un jardí. Sí, el dibuix l'han fet hores de classe, però com que ja duim treballant sobre aquest personatge molt de temps, no han hagut d'explicar gaire coses. Ja el coneixien, ja sabíem moltes obres seves, el que va fer, la seva vida, i està relativament fàcil. Una visió explicada pels mestres del centre destacant la seva rellevància en l'ús de la llengua catalana i el domini d'altres. Tan profundament és la primera vegada, però sí que ja el anàvem coneixent d'altres anys. Qualque cosa, com més ben dit, més s'estudia aquest personatge. El més petit Ventura no el havien estudiat mai tan a fons. El Ramon Llull va ser el primer escriptor que va escriure en català i va escriure molt de llibres. Ramon Llull va ser el primer escriptor que va escriure en llengua catalana, va anar a molt de llocs i va aprendre àrab i va escriure de més de 250 llibres en àrab, llatí i llengua catalana. Així com també la seva conversió després de l'aparició de Crist crucificat, una revelació que el portà a liderar un pla missioner destinat a la conversió dels infidels. Era el primer escriptor que va escriure en llengua catalana i se va fer missioner, va deixar tots els seus béns i tot això i se'n va anar per molt de puestos. Santiago de Compostela, Roma, per Nord d'Àfrica. I se'n va anar al Marroc i per tot a aprendre a xerrar àrab. També els més atents a les explicacions dels mestres recorden ja alguns noms de les 250 obres que va escriure. El llibre de les bèsties, l'arbre encantat,
Llibre de Miqui Amat, el llibre de les bèsties, i en Fèlix i el llibre de les meravelles. Va escriure l'Orde de Cavalleria, llibre de bèsties. Tot aquest coneixement sobre Ramon Llull no només s'ha treballat aquest dia amb motiu de l'exposició per Sant Blai, sinó que durant aquest curs el centre està fent un repàs sobre la vida i obra del filòsof, traslladant-se fins i tot a l'època en la que va viure. Bé, aquesta activitat és una activitat que fem cada any perquè el dia 3 de febrer a Sant Blai hi ha una romeria fins allà, és de diumenge, i cada any fan una exposició de dibuixos. Enguany ha tocat el tema de Ramon Llull i és un tema que m'ha anat molt bé perquè durant tot l'any hem fet activitats sobre aquest personatge. Dins el primer trimestre vam fer una fira medieval, hem anat unes quantes excursions a Ruta Ramon Llull i aquesta activitat ens va beníssim, hem dibuixat sobre ell. Tot aquell que va acudir en romeria a l'Oratori de Sant Blai va poder gaudir al Jardí de la Flora Mediterrània d'aquestes joves obres. Unes obres que no deixen de ser una eina educativa més per apropar la figura de l'il·lustre mallorquí i futur sant. Una lliçó vital plena de generositat i esperança en la pel·lícula d'aquesta setmana. Vos presentam Las vidas de Grace. Grace es una sensible veinteañera que trabaja como supervisora en Young Turn 12, un centro californiano de ayuda para niños y adolescentes problemáticos, muchos de ellos con experiencias muy traumáticas. Cuando ingresa en el centro Hayden, una chica inteligente y rebelde, Grace descubre que no puede seguir dando la espalda a sus propios problemas, que arrastra desde su infancia y que están afectando gravemente tanto a la relación con su novio como a su anegada vida laboral. Las vidas de Grace ofrece respuestas audaces y esperanzadas a los dolorosos desafíos a veces terribles, insoportables y de agresiones paternales, donde aparecen la ausencia de seres queridos, la soledad ante el sufrimiento o la falta de sentido de la vida. Hasta se atreve a responder a la deshumanizadora cultura del aborto, con una bellísima exaltación de la maternidad y la paternidad, de ese amor generoso, solidario y radical, que afortunadamente todavía mueve el corazón de millones de personas en todo el mundo. En fin, que Las vidas de Grace es una arrebatadora lección de cómo se pueden mejorar las cosas. La película captura los sombríos estados de ánimo y el dolor, pero también el humor que ayuda a sobrellevar cada día. Quizás no sea una película visualmente espectacular, pero ¿quién necesita eso cuando es profundamente conmovedora? Las vidas de Grace logra emocionarnos mediante hermosas lecciones vitales, llenas de generosidad y esperanza. Una setmana més, Catalina Montserrat ens ofereix propostes culturals interessants per als amants de la lectura. En aquest cas, sobre la Seu de Mallorca i com entendre-la. Són propostes formatives que no vos podeu perdre. Hola, què tal? Avui vos duc Entendre la Seu de Mallorca, de don Joan Bausà i Bausà, que és canonge de la Seu. Bé, don Joan mos ha escrit un llibre tan interessantíssim que passareu hagut de llegir. Té el que convé per un llibre, que és breu, i si és breu i bo, doncs doblement bo, no? És un llibre molt gràfic, perquè té moltes fotografies, però també és mos dona una orientació molt important de damunt la Seu. Totes les curiositats que poden tenir respecte a el que hi ha a dins la Seu, a com està construïda, com està orientada, com està il·luminada, com les reformes que se li han fet, tot això ho trobarem en Entendre la Seu de Mallorca.
passareu gust de llegir-lo. Mossèn Bartomeu Villalonga ens ofereix respostes a les nostres preguntes i qüestions que li adreçam, com per exemple, què és la indulgència plenària? També vosaltres les podeu fer al correu electrònic que veus a la vostra pantalla. La paraula indulgència té una arrel, que ve aquesta arrel de la paraula indult, indultar. I indultar en aquell que té un deute, en aquell que ha comès una culpa merescuda. Clar, pecar, varen dir aquests darrers dies, si vos no recordeu, que és aquell que comet un pecat, és aquell que de manera lliure i conscient rebutja l'amor de Déu. Després existeix el que anomenam la indulgència, la indulgència plenària, que és aquella que esborra tot el pecat. El pecat és perdonat, el pecat és esborrat en el perdó, que rebem sacramental. Però queda un resta, queda una taca, podríem dir. I ho entendreu amb aquest exemple. Si aficam un clau a una fusta, el perdonar el pecat serà llevar el clau d'aquesta fusta, però mos quedarà la marca, el foradet en aquella fusta. Per tant, la indulgència és esborrar aquesta taca, aquesta resta que mos queda del pecat comès. I la indulgència se pot guanyar durant un any sant o durant un any normal duent a terme 3 actes, que és la confessió dels pecats, la comunió i la pregària per les intencions del Sant Pare. Al final d'aquest espai, i com cada setmana, ens acompanya el bisbe Xavier per parlar de l'actualitat diocesana de l'Església Catòlica. El tenim amb tots nosaltres en aquest programa i li donem la benvinguda. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Per estar aquí amb nosaltres. Com dèiem, un temps de Corema, ens trobam en plena Corema i també en ple any de la misericòrdia. Dos termes que crec que no se contradiuen en absolut, no? Sí, no se contradiuen. Certament que quan es parla de la Quaresma, per exemple, sempre es parla, s'accentua més el temps de penitència, el temps de correcció de defectes de la nostra vida, el temps d'un esforç, i certament que això hi és, no? Però el problema sempre és per què fer aquest esforç? Per què fer aquesta correcció? Per què reorientar la nostra vida? En realitat és perquè han descobert alguna gran, que és el que celebra precisament la Pasqua, no? La Pasqua és l'aconteixement en el que Déu manifesta el seu amor i misericòrdia sobre nosaltres en la mort i resurrecció de Jesús. I per tant la Quaresma és un camí per de preparació a aquesta realitat. I per tant, perquè ja puguem experimentar i realitzar en la nostra vida aquesta misericòrdia de Déu. Quaresma, misericòrdia van molt unides, radicalment unides, i una manera molt concreta, no?, de comprovar nosaltres mateixos o d'orientar-nos en aquest sentit, veure en quina mesura nosaltres experimentem aquesta misericòrdia, una seria revisar-nos, per exemple, com vivim les obres de misericòrdia, no? Les obres de misericòrdia, tant corporals com espirituals, ens porten a una actitud d'acollida de l'altre, de descentrament de nosaltres. Però també de dir, bueno, jo per què tinc que donar de menjar al que té fam, o per què tinc que visitar el que està en la presó, o per què perdonar, o per què suportar els defectes del proisme o corregir-lo, no? Atrevir-me a dir-li alguna cosa. En realitat, això naix fonamentalment de la sobreabundància interior, és a dir, de saber-nos també nosaltres objecte de la misericòrdia de Déu. Déu ens estima, ens perdona, té entranyes, es posa en el nostre cor, porta les nostres càrregues, els nostres pecats. I precisament per això ens allibera perquè nosaltres siguem també signes de misericòrdia en els altres, puguem realment exercir aquesta actitud que és pròpiament el nom propi de Déu, no? Déu és misericordiós. Clar que sí. Precisament en aquests dies el papa Francesc ens convida tota l'Església a una acció, una iniciativa, que es diu 24 hores per al Senyor. Aquí a Mallorca també se farà aquesta? Naturalment, es farà en moltes parròquies, que puguem fer. També es farà, per exemple, el centre eucarístic, que és un lloc de pregària permanent, però es farà d'una forma, diríem, significativa a nivell diocesà en el nostre seminari. El nostre seminari, des del vespre de les 6 de la tarda del dia
4 fins al vespre del dia 6, estarà permanentment, estarà obert i estarà en una proposta de pregària contínua. I per què aquesta pregària? Què vol significar això? Vol dir què és el primer. És dir, de recordar-nos a tots què és el primer. Si Déu és el primer que ens estima, nosaltres volem també dedicar-li el primer a ell. És una forma de subratllar estar descentrats de nosaltres, estar atents a la paraula de Déu, estar en l'actitud del que va seguint a un altre que sempre va davant. I per això, aquest temps de pregària és una manera de recordar-nos aquesta realitat de Déu que sempre va primer en la nostra vida. I al mateix temps també de sentir-nos tan solidaris en tots, perquè la pregària es converteix en una pregària d'intercessió per tots, de pregària, i aquesta intercessió ens vincula, ens uneix als demés. Serà un gran temps per sentir-nos més i més, portant-nos els uns als altres les càrregues i demanant al Senyor la seva ajuda. Un dia, per tant, especial, de dia 4 a dia 5, de les 6 a les 6, no? Eso és. Així és fàcil de recordar i tothom convidat. Al nostre seminari diocesà, que està en la carrera o en la plaça. En plaça Sant Jeroni, no sé, exactament, a la plaça Sant Jeroni. Això mateix. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. L'esperam la setmana que ve per parlar sobre l'actualitat diocesana. Moltes gràcies. Gràcies, un dia més, per acompanyar-nos en aquest espai d'actualitat i d'entrevistes de l'Església Catòlica a Mallorca. Tornarem la setmana que ve amb més continguts, més entrevistes i més formació, tot que haurem preparat per a tots vostès. Passin una bona setmana i fins aviat.